privat i català, era de Menorca. Com que a Menorca no van guanyar els feixistes, Menorca va quedar republicana i des del primer moment es va allistar voluntari. A l'entrar els feixistes a Menorca, el dia 7 de febrer del 39, un vaixell va sortir de la illa amb tots els comandaments. Tots els republicans que van quedar a aquella illa van ser detinguts l'endemà. El pare va ser un d'ells, perquè ell no va marxar en el vaixell aquell que sortia de Menorca. El 7 de juliol del 39 li van fer un consell de guerra a Mallorca. El van condemnar a reclusió perpètua. Era la pena més alta després de la pena de mort, evidentment, però a nivell de presó era la pena més alta perquè era reclusió perpètua. Un dels fets que portaven a la seva condemna era perquè havia en el desembarcament de Mallorca amb el Bayo. Quan el Bayo va passar per Menorca, el pare va pujar voluntari al vaixell i després quan va haver el desembarcament a Mallorca, doncs després de la tornada ell va tornar a la seva illa. Tots els altres fets quedaven, fins i tot la sentència ho diu, que no quedaven provats, però això del desembarcament a Mallorca va ser el que li va comportar la pena de reclusió perpètua per auxili a la rebel·lió. Ell es va passar un any al penal de la Mola de Menorca, de Maó. Després el van traslladar aquí a la presó Model, on hi va estar pràcticament 3 anys. I després es va passar 5 anys entre camps de concentració i batallons de treballadors disciplinaris. És a dir, que un jove de 20 anys va sortir als 27 anys. La pena que anava comportat amb això va ser, a més, era la desterrament, és a dir, que ell no podia tornar a la seva illa i per tant es va haver de quedar a Barcelona. Aquí a Barcelona va quedar, tenia el desterrament, a més, doncs, estava en llibertat vigilada i fins a l'any 1953 no va quedar deslliurat del tot. El pare va ser sempre, i la mare, un antifranquista. Sempre va ser un lluitador. Nosaltres, tant el Joan com jo, el meu germà, mai vam viure amb silenci. No coneixem el silenci de la dictadura a casa, perquè els pares, tant el pare com la mare, eren lluitadors. Nosaltres sabíem perfectament què es podia dir i què no es podia dir a l'escola, ni amb els amics, perquè a casa tots mantenien una lluita important, i el pare amb les vagues. Recordo una de les vegades de la seva detenció amb una vaga de la fàbrica on treballava a l'Hospitalet. Recordo perfectament, jo era petita, la mare m'agafava de la mà i el meu germà anava a coll. Plovia. Quan va arribar a la porta de la comissaria, la mare, que era la dona més valenta que he conegut mai, i lliure, sobretot lliure, els hi va fumar un escàndol allà a la comissaria que fins i tot vaig sentir la veu del pare que deia: «Madalena, calla, que t'agafaran». És a dir, aquesta és la meva infantesa, la que jo he viscut. Aquí a la presó Model, la sensació que vaig tenir més forta jo va ser la primera vegada que hi vaig entrar. La primera vegada que vaig entrar per veure un pres, jo ja com m'advocava. I allò em va fer reviure tot el que ell havia pogut viure aquí dins i tot el que podia passar. Agraeixo molt haver tingut el pare i la mare que he tingut, perquè ells han fet que estimi la llibertat i que estimi sobretot els companys i les companyes que estan en la lluita antifeixista. Molt bé.